gràcies a tots els que heu vingut avui. Avui us intentarem explicar una miqueta d'on va sortir la idea per fer aquest conte que tenen aquí, aquests dos nens, que ens l'ensenyen. Ja l'ensenyem, Adrià. Molt bé. Anem a conte d'aquí i expliquem quin temps farà. I no només això, sinó com podeu saber vosaltres el temps que farà. Només mirant al cel podeu saber quin temps farà i convertir-vos en un petit home o una petita dona del temps. Però jo sola no ho podia fer tot, perquè jo no sé dibuixar. Jo sé escriure, però dibuixar no. I aleshores vaig haver d'anar a buscar a la Roser. Que la Roser és qui ha fet aquests dibuixos tan xulos del conte. Que teniu contes vosaltres? Sí. Mireu molts contes, oi, segur? I tots els contes tenen dibuixos, eh que sí? Sí. La meva feina és fer aquests dibuixos. Per fer aquest conte necessitàvem per això uns protagonistes, perquè havíem de tenir alguns nens que anessin corrent per aquesta història i anessin descobrint tots els fenòmens que tenen. Algú vol fer de protagonista? A veure, la Martina, un dia, un dissabte al matí, decideix sortir de casa i anar-se'n d'excursió. Abans d'anar a l'excursió, per això, se'n va visitar un amic que té casa seva, que és aquest. I aquest amic el que fa és dir-li el temps que farà. És com un petit home del temps. I aquell dia, aquest amiguet li diu que plourà. Per tant, ella, tot i que ha mirat per la finestra i ha vist que aquest dia feia sol, aquest amic li diu que plourà. Per tant, anem a preparar una motxilla per veure què es troba ella. Per tant, ha de posar moltes coses a la motxilla per anar preparada per si plou, per si fa sol, per si fa fred. Anem a preparar la motxilla? Tenim preguntes per si fa fred? El vermell, el taronja, el groc, el verd i el blau.